Les empreses que necessiten transportistes i repartidors fa anys que presenten dificultats per mantenir les plantilles completes. Cuando se han puesto en marcha sectores como los de las VTC, el sector del taxi, pues atraen a gente que estaba trabajando en sectores de choferes, de repartidores, y al final pues nos andamos tocando los trabajadores unos a otros. La dificultat en l'accés a l'habitatge a un preu raonable a Eivissa, principalment a l'estiu, està sobretot afectant la cobertura d'aquells llocs de feina on no hi ha un salari alt. Per aconseguir treballadors, els propietaris de bars i restaurants intenten oferir també habitatge. Depèn de la capacitat de cadascun. És petit, per supost, ho té molt més difícil. Hi ha molts que s'han adaptat horaris, retallen horaris, i es dona servei de restauració en les hores més punta, diríem. I alguns hotelers encara no han aconseguit completar les seves plantilles. Habrá quien habrá mejorado las condiciones, quien ofrece vivienda, quien facilita un alquiler a un precio razonable. Efectivamente, venir a Eivissa a trabajar ha perdido atractivo. Les ofertes atractives per contractar personal s'han traduït també en un augment del preu dels paquets turístics, asseguren els hotelers, per no incórrer en pèrdues.